Hola famílies, avui us vull recomanar no tant un llibre en concret, sinó una col·lecció que es diu On viuen els animals i hi ha quatre llibres. Aquest és a la selva, hi ha a la sabana, al bosc i al mar. I m'agrada molt aquesta col·lecció pels més petits. És una col·lecció d'animals que sempre triomfa, però és una col·lecció que és petit, manipulable per ells, de cartró, i que les il·lustracions són superrealistes, precioses i dels animals en el seu context, en el seu hàbitat natural. I em sembla molt interessant. Mireu, veieu? Són xulíssimes. Els tigres, els goril·les... Sí. I una altra cosa molt xula és que anem veient els animals en el seu context i al final sempre n'hi ha un que s'equivoca. Veieu aquest gat que no viu aquí? Bueno, us recomano principalment aquest de la selva i el del bosc, que a mi m'han agradat molt i espero que us agradi. Sí? Una abraçada!